Que com és un conte audiovisual? És molt fàcil. Mireu, els camaleons us ho explicarem. Primer inventem una història, els personatges, la trama i el desenllaç. També pensem el títol del conte. Després busquem els escenaris i els imprimim. Alhora dibuixem i pintem els personatges. Aleshores gravem les imatges de la història amb la càmera de la tablet. Finalment, gravem la veu del narrador i dels personatges. Ho ajuntem tot amb un programa d'edició i ja ho tenim.